I clar, això evidentment va fer que la grada embogís. Tothom dret, Ovacions per Raúl Tamudo, que anava saludant a tothom, i entre el minut 17 i el minut 18 va passar això. Després de molts mesos, tornava a jugar un partit amb l'Espanyol, el partit del seu comiat, substituint a Ivan Alonso. Des del mes de desembre no jugava Raúl Tamudo, no trepitjava l'estadi de Cornellà al Prat. I aquí, Jordi, clar, aquí hi ha un moment que és molt emocionant, que és que, clar, el dia que Raúl Tamudo va marcar aquell gol històric al Rico Pérez contra l'Hèrcules, era un dia de març de l'any 97, tu tenies només 5 anys, qui t'anava a dir que acabaries coincidint en un estadi amb la mateixa samarreta? És a dir, qui t'anava a dir a tu que jugaries amb Raúl Tamudo un partit de futbol? No, imagina't amb els sentiments que puc sentir jo en aquell moment, no? Poder jugar uns minuts amb Tamudo, que ha sigut el màxim golejador de l'Espanyol, no? I poder disfrutar d'ell. Perquè hi ha hagut altres anècdotes amb Tamudo. Sí, a més has compartit el cap de setmana amb Raúl Tamudo, no? També perquè ens has dit que havies compartit l'habitació a l'hotel de concentració. Sí, he tingut l'honor de compartir habitació amb ell i la veritat que molt bé, amb un gran company i vam estar parlant moltes hores sobre futbol, i molt bé, la veritat. Ell volia marcar... Saps què m'ha explicat també? Un moment, saps què m'ha explicat abans? El famós dia del gol contra el Múrcia, el dia que l'Espanyol també es va salvar l'última jornada agònicament, ell estava de recull pilotes aquell dia. Sí, jo celebrava els gols. És a dir, que era un nen. Sí. Jo tenia 10-11 anys i, celebrava els gols amb Tamudo, que ell en aquella època marcava gols de part en part. Doncs has acabat jugant mitja hora amb Raúl Tamudo. Increïble. Com dèiem, Raúl Tamudo volia jugar aquest partit, volia marcar, suposo que t'ho havia dit. Va tenir ocasions, però no les va aconseguir materialitzar. Tornem a recuperar aquestes ocasions en què Raúl Tamudo també va estar a punt d'acomiadar-se amb un gol a Cornellà al Prat. Hagués estat bonic perquè hagués estat el jugador que hagués marcat en els 3 estadis. La primera era aquesta, un xut creuat que li treu molt bé al porter. Era una de les primeres ocasions clares que tenia Raúl Tamudo en els minuts que va ser sobre la gespa, i la segona és aquesta, una pilota recuperada per Coromines. Aquesta passada creua la línia de mitjos de l'Osasuna i Raúl Tamudo encara al porter, però aquí li endevina una mica la intenció. Aquí tornem a veure repetida aquesta gran passada de Coromines, Tamudo, com sempre, atent. Sembla, quan veus aquestes imatges, és com un retrocés en el temps. Sí, és com un déjà vu, no? Perquè a més era el seu estil, el veies córrer al camp, com es movia, les passades que feia. I tu havia dit que volia marcar en aquest partit? Sí, tenia moltes ganes. Se'l veia tranquil, encara que jo veia que allò seria molt emocionant. I la veritat que m'alegro molt per ell i la pena això, que no va poder marcar. Perquè, clar, ell va jugar a Sarrià, però tu és que a Sarrià ni l'havies trepitjat, no? Sí, jo a Sarrià no me'n recordo. Ens fa molt vells, Ens fa molt vells, David. És que, clar... Home, és que en Jordi Amat, quan Sarrià es va acabar per sempre... Clar, és que era un nen molt petit. Doncs aquestes són les accions de Raúl Tamudo, que va tenir un parell d'oportunitats magnífiques per marcar, però aleshores va passar el que tots sabíem que passaria, xiulet final de l'àrbitre, i aleshores sí que ja ve allò del nus a la gola, i ahir sí que no fas cap esforç perquè aquest nus no es desfaci, és a dir, et deixes anar... No, et deixes anar, et cauen les llàgrimes... Avui, Raquel, aquí... El moc... Avui, Raquel, sí que aquí has de fer un esforç perquè el nus no es desfaci, perquè sabem que el nus a la gola hi és. Perquè m'he passat tota la tarda amb la llagrimeta cada vegada que veies vídeos. Cada vegada que veiem els vídeos, aquí arribava el moment pràcticament en el que s'acabava aquest partit després d'aquesta acció i Raúl Tamudo començava a acomiadar-se de tothom. I clar, són aquells moments en els quals et venen un munt de records al cap, perquè tothom té els seus gols favorits de Raúl Tamudo, perquè són molts moments viscuts amb Raúl Tamudo, són molts anys, i evidentment aquí és quan ja tothom es va aixecar, després del final d'aquest partit, ara veurem aquestes imatges, de Raúl Tamudo acomiadant-se de tothom, el van mantejar els seus propis companys, entre ells tu. Això és una cosa que és aquest el moment, els petons a l'escut. Aquí segurament havien de passar moltes coses pel cap de Raúl Tamudo, que hem de dir també, és el tercer cop que Raúl Tamudo s'acomiada de l'afició, perquè clar, va passar allò de Glasgow, aquell dia es va acomiadar, l'any passat després del partit contra el Màlaga també semblava un comiat, aquí veiem la seva família, el seu germà, Paco Tamudo, i aquí com el mantejava. Però clar, la gent sap que aquest sí que és l'adéu definitiu, i el que dèiem, no? Un jugador com Raúl Tamudo, aquestes coses els hi passen a molt pocs futbolistes, ell s'ha de sentir un privilegiat, perquè jo diria que ni una quarta part dels futbolistes acaben la seva carrera en un equip com l'ha acabat Raúl Tamudo a l'Espanyol. Sí, ell ha donat moltíssim a l'Espanyol, ha marcat molts de gols i ell ho ha donat tot pel club que estimava. I que estima. I que estima, sí. I com veiem en el final,
va ser tan emocionant que a tothom se li queien les llàgrimes. Sí, sí. Doncs el partit va ser tan emocionant, Raúl Tamudo estava tan emocionat que evidentment no va poder fer cap declaració en acabar. La web del club va publicar aquell petit comunicat donant les gràcies. I em consta que Tamudo està preparant també un comiat per escrit per l'afició, així que no es quedaran amb aquelles 4 ratlles. Qui va parlar, però, va ser la seva mare, Paqui. Li va fer una petita entrevista just en acabar el partit la nostra companya Limma Casares, així que recordem les seves paraules. Gracias a la afición, sobre todo por la afición, más que por otra cosa, por la afición sobre todo, porque la entidad se ha portado muy mal con él. Se acaba una etapa, es tú. Esperemos, hombre, es que se esperaba que se tenía que perder una etapa porque ya tiene 32 años, pero no así como ha sido, muy mal, ¿eh? Le doy las gracias a toda la afición y a todo el mundo que la ha apoyado siempre y ya está, solamente eso. Claríssimes les paraules de la mare de Tamudo. Són unes declaracions bastant fortes. I qui ahir va viure un dels seus últims moments incòmodes va ser també Mauricio Pochettino, perquè clar, va entrar... Incòmode, ara has dit la paraula. Sí, clar, perquè va entrar a la sala de premsa i sabia perfectament que els periodistes li preguntarien per Raúl Tamudo, i ell va contestar això. Ha sido una noche tan maravillosa en todos los sentidos, para Raúl también, el calor de la afición. Una lástima que podría haber marcado un gol y se podría haber despedido siendo un goleador en los 3 campos del Español. O sea que en ese sentido, ¿por qué vamos a ir a buscar ahora situaciones que sucedieron en el pasado? ¿Qué vamos a ganar? ¿Aclarar qué cosa? Ha sido uno de los mejores futbolistas, es uno de los mejores futbolistas que ha pasado por esta casa. ¿Qué le vamos a sacar? ¿Ese reconocimiento? El calor de la gente lo ha tenido con total merecimiento. O sea, ¿qué vamos a buscar ahora? Si esto es indagar, ir, meter el dedo en la llaga, ¿para qué? No sé qué quieren que diga, qué estamos buscando. Parece como ayer había una persona que me dijo, busquemos, ¿qué buscamos? Salsa rosa, ¿qué pasa? ¿Qué le dije? ¿Qué no me dijo? ¿Qué no sé cuánto? Vamos a empezar a quedarnos con las partes positivas de la historia de este club. Si no, que vamos a revolver otra vez todo lo que pasó. Si no, vamos a llegar nunca a ningún acuerdo. Seguramente cada uno tendrá su opinión de toda la situación. Pero lamentablemente los que conducimos, y en este caso yo que soy un conductor de un grupo, tengo que tomar decisiones. I les decisions poden ser o no encertades. En tot cas, ha fet salsa rosa durant tota la temporada, no creus, David? En molts moments, en alguns dels moments. De com ho hem viscut tot això. A part de Tamudo, doncs també tot l'equip s'acomiadava de Cornellà d'aquesta primera temporada, que deies era important l'estrena de l'estadi, així que també hem de sentir les impressions d'altres jugadors, tant sobre el fet de la salvació matemàtica com sobre el comiat del 23. Ara matemàticament ja estem salvats i vulguis que no, treus un pes a sobre, però mai ha existit la mentalitat aquesta de que haguessin de patir com els anys passats i l'equip almenys ho ha demostrat, ha fet un bon partit, s'ha despedit de la gent fent un bon partit amb una victòria i penso que era també un punt a tenir molt en compte. La veritat és que jo crec que tothom s'ha emocionat per el que ha donat per aquest club i jo crec que ha de ser recordat per sempre, per tot el que ha donat, ha fet història aquí i és un jugador dels més importants, que ha deixat moltes coses bones al club. Ha sigut un any difícil. Des del començament de la pretemporada amb el d'en Dani se'ns va complicar molt tot, després el d'en Raúl i almenys ho hem pogut acabar bé. L'equip i ell tots ens hem ajustat, l'afició també crec que ha sortit contenta i ja et dic que no es pot demanar res més, ha sortit tot bé. I ara sí, la classificació gairebé final ja de l'Espanyol, però la tranquil·litat absoluta perquè l'Espanyol queda en aquests moments 11 amb 44 punts, queda una jornada i per tant la salvació ara sí que ja és matemàtica. Aquests 44 igual que la temporada passada, Sí, a aquestes alçades sí, també es portaven aquests 44 punts. I el millor de tot és que ara ja no haurem de tornar a mirar una classificació fins d'aquí 3 mesos i mig, que això sempre dona una tranquil·litat i un relax molt important. Que bé. És, Jordi, el segon any... Clar, tu tens 18 anys, acabes de començar en això del futbol, dic